T'estimo, saps? T'estimo, així, senzillament i clarament, sense embolics ni frases discursives, ni fórmules buscades persistents. A tu t'ho dic encara que no em sentis, a tu que sempre escoltes el que dic, a tu que ets lluny i et parla el meu silenci, o que ets a prop i entens el meu sentit. És veritat, encara que no ho creguis, sento neguit després de dir aquest mot, perquè és un mot que no prodigo gaire, però el tinc viu. Jo visc sols per l'amor, i sabent que així ho sento, no t'ofenguis, estimo el cel, el vent, la mar, aquell infant que passa amb un somriure, l'aurora neta, el roser blanc. Aquell record que guardo a les entranyes i la memòria dels que han marxat. Aquell que m'ha entrat dintre la muralla, a tu que poc tu penses, a tu i a tu, que no us ho diré mai. T'estimo, saps? T'estimo i sense dir res més passo endavant. Un poema de Guy d'Alzina, 1984.